Vam anar a donar una volta després de dinar. Sempre hi solem anar per estirar les cames i així parlem de les nostres coses. Doncs bé, quan vam arribar a l'alçada de la font, allà on hi ha l'esbarzer, vam sentir un soroll estrany. Primer no li vam donar cap importància, però després el vam tornar a sentir. Era com un soroll d'animal, però a la vegada semblava que articulava algunes paraules. Ens vam acostar fins allà on venia aquell so. Vam enretirar les branques i allà la vam veure. Era la Júlia. Estava agenollada a terra i amb la cara pàl·lida i parlava amb una llengua impossible d'entendre. Ens vam acostar fins allà on era ella. Li vam demanar a veure què hi feia allà. No ens va respondre. De sobte es va llançar sobre en Guillem. Vaig intentar calmar-la, però es movia com una fera. De sobte, para en sec i fuig bosc endins. I això és tot. Espero haver pogut ajudar amb el meu testimoni. Molt bona nit a tothom. Gràcies, Francesc. I em va venir a buscar a casa. Em va dir que l'acompanyés a buscar unes herbes especials per fer unes infusions. Vam anar cap al camí de la branca seca. Quan vam ser per allà, ell es va posar a collir unes herbes estranyes i m'anava explicant les pòssimes que prepararia. I després em va fer entrar a una cova molt petita que hi ha al costat del riu. I allà hi tenia una olla plena d'aigua bullint on hi anava tirant totes les herbes que havia collit al bosc. Mentre feia això, cantava unes cançons que no havia sentit mai. Jo estava una mica espantada. Quan va haver acabat, em va dir que provés la pòssima, que m'aniria bé. Però jo no volia fer-ho i li vaig dir que no. I llavors, ella se'm va llançar al damunt. M'estirava dels cabells i em mossegava els braços. Al final, em vaig poder deslliurar d'ella i vaig fugir corrents cap a casa. I ja està. Molt bé, Angeleta. Moltes gràcies, filla. Em sembla que ja no tenim cap més testimoni. Ara és el seu torn, senyor Tarragó. Que tenim un altre testimoni. Oi, Rosita? Sí, parlaré. Bona nit a tothom. Bona nit, Júlia. Conec la Júlia des que era una criatura. Sempre ha estat una nena alegre i riallera. Era la figura del diable. I la Júlia era allà. Moltes gràcies, Rosita. Has fet el que havies de fer. Com pots dir això, Rosita? És mentida! És mentida! Ho sento, Júlia. Me han obligat. El senyor Tarragó m'ha obligat. Moltes gràcies, Rosita. Un moment. Ara vull parlar jo. Aquí només s'han sentit veus en contra de la Júlia. I els testimonis a favor? On són? Fa 2 setmanes vau condemnar l'Aure de la mateixa manera que avui ho esteu fent amb la Júlia. I nosaltres què? Hem de callar! Hem de callar! Oi? Jo no ho penso fer. No ho penso fer. Àurea, escolta, sé que des d'algun lloc em pots sentir. La teva veu no s'afluixarà. Em sent. Perquè no voleu ni pensar. Què us penseu? Que jo la vull penjar, aquesta criatura? Silenci! Penseu que és fàcil prendre aquesta decisió? Vosaltres no sabeu res perquè mai heu decidit res. I ara calleu. Baixeu les mans i deixeu de fer el ridícul. Silenci, sisplau! Tots els testimonis ens han donat les pautes per dir que la Júlia Boter és una bruixa. Però no tenim que oblidar les empremtes que deixa el diable en aquestes dones. Només tenim de menester unes gotes d'aigua beneïda per fer-les ben presents. Si em fa el favor, mossèn Joan. Gràcies. Voleu callar? Ho veieu? La marca és molt clara. Una mitja lluna. És una bruixa.
Ets bruixa? No, no ho soc! Senyor jutge, és molt jove, no l'hauríem de tractar... Calli vostè! Més fort he dit, Butxí! Júlia Boter, confessa d'una vegada! Ets bruixa? No, no ho soc! Més fort encara, Butxí! Júlia Boter, ets bruixa? No, no ho soc! No, no ho soc! T'ho diré per última vegada! Júlia Boter, ets bruixa? No! Júlia Boter, ets bruixa? No puc més! Sí. Sí. Soc. Voleu que digui això? No, és que no. És que no. Sí. Soc bruixa. Soc bruixa. Soc bruixa. Soc bruixa. Però no tinguis por de mi. Júlia Boter, confessada bruixa davant l'excel·lentíssim poble de Sant Feliu Sasserra, ets condemnada a mort i seràs penjada al Serrat de les Forques. Que el Senyor Totpoderós, en la seva misericòrdia infinita, et perdoni, salvi la teva ànima i et dugui a la vida eterna. Ego et absolvo peccatis tuis in nomine Domini nostri Gesù Christi. Amén. Es tanca la sessió i ara preguem a tot el poble que ens acompanyi en seguici fins a dalt al Serrat, on procedirem a l'execució. Tanquem la sessió. Soc l'Àngela, la mare de la Júlia. Vaig perdre el meu marit fa pocs anys i ara he perdut les meves dues filles. Em sento culpable. Què he fet malament? Què els he ensenyat a les meves nenes que les ha portat a la forca? O què no els he ensenyat? Diuen que la vida és una lliçó preciosa, però per mi s'ha convertit en un càstig terrible. Viure és la meva penitència. D'elles, batlle de Sant Feliu. I sóc feliç. Jo he escrit el final d'aquesta història. La vida m'ha ensenyat que si vols aconseguir una cosa has de lluitar fins al final, encara que això signifiqui passar per damunt de tothom. I això és el que he ensenyat als meus fills. De vegades em sembla que veig el rostre de la Júlia, que veig els seus ulls de víctima demanant-me per què. Però sóc fort per aguantar això i moltes coses més perquè he après que Déu està de la meva part.